Habitualment, quan acaba l'estiu, després de realitzar una pràctica esportiva o fins i tot en retirar l'esmalt, apareix una taca a la ungla del peu de major o menor extensió. Aquesta taca pot ser de diversos colors. Sovint tendim a creure que són causades pels fongs, però realment és així? Una ungla és una estructura que té l'objectiu de protegir el dit i està formada per dos components, el calci i la queratina. I aquesta darrera és l'encarregada de proporcionar-li duresa. Quins són els factors que poden provocar canvis en la coloració i el gruix de les ungles? Ús de calçat estret. Si els dits han estat topant amb la punta del calçat de forma repetitiva en caminades de muntanya o en la pràctica d'altres activitats com el ciclisme, el futbol i l'escalada. Esports que utilitzen un calçat més estret. Ús d'esmalt d'ungles. L'esmalt pot canviar el color de les ungles pels químics que s'utilitzen o per la humitat que generen. Quins són els colors més habituals que poden agafar les ungles? El blanc. En aquest cas haurem de diferenciar diversos factors que ho poden haver causat. I podem trobar els microtraumatismes repetits, els quals produeixen una microruptura a la làmina unguial. Quan apareix a la zona de la punta de la ungla, pot ser que s'hagi desenganxat del dit d'una forma parcial. I, per altra banda, també s'ha de tenir en compte que és un dels colors més comuns que poden alertar-nos de la presència de fongs. El groc. Aquest color és l'habitual en ungles que han patit un engruiximent, és a dir, una acumulació de queratina. Pot ser pel mateix motiu que l'aparició del color blanc, microtraumatismes repetits o per la utilització de certes medicacions, com per exemple els quimioteràpics. I per últim, és el color més habitual en els fongs, vermell o negre. En aquest cas descartarem els fongs. Quan tenim una ungla d'aquest color, generalment és a causa d'un cop que s'hi ha produït o per la utilització d'un calçat molt estret que exerceix un excés de pressió. Això fa que sota de la ungla s'hi faci un petit hematoma i en alguns casos pot ser dolorosa. Requerirà d'un drenatge, el qual consisteix a buidar-lo i fer que la sang surti. Generalment és un procediment indolor. I el verd. En el cas que tinguem una taca d'aquest color, se n'haurà d'investigar l'origen. Podria ser una infecció bacteriana que en alguns casos és causada per un excés d'humitat. Sigui del color que sigui, es recomana sempre acudir al podòleg perquè aquest faci un correcte diagnòstic diferencial i plantegi una solució al problema. Sempre es desaconsella iniciar un tractament sense la prèvia valoració d'un professional.